El soroll dels petards presidia una revetlla diferent, però revetlla al cap i a la fi. La flama del Canigó, les coques de Sant Joan damunt la taula i la gent trepitjant de nou les pistes de ball. Va ser el Sant Joan de la normalització, que tot i celebrar-se amb mascareta i en pandèmia, es va poder celebrar també amb família i amics. Benvinguts a les notícies. De seguida escoltem els focs artificials. Veurem la gent de nou a les terrasses de l'oci nocturn i també com va arribar la flama del Canigó a la comarca. Abans, però, fem una ullada a la resta de temes destacats del dia en format de sumari. El futur de la variant d'Olot se sabrà en un termini màxim de 3 mesos. És el que es desprèn de la llarga reunió, la tercera, mantinguda aquesta setmana per la plataforma No és un vial, és un carrer, amb representants de la Generalitat de Catalunya. La 15a edició de l'espectacle La nit de les dones d'aigua va protagonitzar la nit de la revetlla de Sant Joan les Fonts. La companyia Boel va il·luminar el pont medieval amb dansa, teatre i acrobàcies, en una adaptació de la tradicional llegenda catalana de les dones d'aigua. L'hoquei Olot s'ho juga tot demà a la pista del Congrés. Els de Miqui Ràfols no ho tenen fàcil, necessiten guanyar i vèncer també en el tercer duel que es disputaria a Olot l'endemà. Forçar un ritme més alt de partit i ser més efectius seran les claus a afegir a tot el que l'equip ja va fer bé en el primer partit. L'arribada de la flama del Canigó a l'Hospici d'Olot va ser el preludi d'una revetlla de Sant Joan que serà recordada com la de la normalització. Es van poder fer actes culturals com aquest i es van tirar petards i l'oci nocturn va veure de nou gent ballant a les seves pistes. La flama del Canigó arribava des dels diversos pobles de la Garrotxa fins a la capital. L'Hospici d'Olot acollia una celebració que enguany tornava a brillar amb força tot i les restriccions. Òmnium Cultural celebrava l'organització de l'esdeveniment, amb un centenar de voluntaris i voluntàries que es van volcar en el recorregut de l'emblemàtica flama. Des de la Garrotxa també ens hem organitzat amb 3 equips de foc. Bàsicament n'hi havia un, que és el que segueix el Fluvià, des de Besalú, un grup de ciclistes dels desfrenats, inclús els biciavis també s'han apuntat amb ells, han pujat fins a Coll d'Ares, han recollit la flama, l'han baixat i a partir de Castellfollit, de la Roca, l'han anat repartint per tots els pobles. És molt xulo perquè, bueno, és el fet de portar la flama, de col·laborar, els nens no ho han viscut i els agrada molt. I llavors, bueno, lo típic, anem alternant la flama, ara una, ara l'altra. Una tradició plenament arrelada al territori que donava el tret de sortir de la revetlla de Sant Joan. I és un nexe d'unió de tots els països catalans. És una flama que es condueix per tot arreu i llavors també és es lliga amb la tradició de les fogueres i del culte al foc, que ja ve des de temps ancestrals, a l'arribar al solstici d'estiu. I de la flama del Canigó fins a l'espurna de les metxes dels petards, que tornaven a explotar 2 anys després, en una revetlla que es va celebrar fins i tot amb focs artificials en pobles com Sant Joan les Fonts. Això abans de sopar. Després, coca de Sant Joan i molta rauxa, controlada, això sí, per la prevenció contra el coronavirus. L'oci nocturn va obrir per primera vegada les seves portes en un dia festiu, on es va notar que la gent tenia ganes de festa i de tornar-se a veure les cares, després de mesos sense fer-ho. I, de fet, molt contents, perquè des d'abans de la pandèmia que no podíem obrir en pista de ball, i bé, va fer molta il·lusió tornar a veure cares que fèiem molt que no vèiem i que a poc puguem anar tornant aquesta normalitat que teníem abans. Des de locals com la Flama celebren aquesta reobertura, en una data que a la Garrotxa no és massa concorreguda perquè hi ha molta tirada cap a la costa, però que segueix tenint el seu públic a la comarca. Bueno, doncs a Sant Joan sempre ha sigut una data una mica fluixa, perquè la tendència aquí a la Garrotxa és marxar per Sant Joan, i bé, bueno, de totes maneres sí que vam tenir molta gent. Revetlla de Sant Joan normalitzada, que no pas normal del tot en molts dels sectors i per a moltes entitats, que van reavivar la flama de la nit més curta de l'any, donant d'aquesta manera el tret de sortida oficial a l'estiu. I el dia de Sant Joan coincideix amb la festa major de Sant Joan les Fonts, on veïns i veïnes van veure tornar a ballar els seus gegants. Va ser un ball especial perquè, de fet, era el primer dia que sortien després del canvi estructural i de vestuari del gegant i la gegantesa. La festa major de Sant Joan les Fonts va estar plena de novetats.
El gegant Joan i la gegantesa Roser van estrenar nous vestits i una estructura més lleugera. El dia de Sant Joan van dur a terme el tradicional ball a la plaça major del municipi on es van aplegar tant grans com petits. La veritat és que quan et sent, et poses sota els gegants, les sensacions que et desperten el cos, les has de viure per saber el que hi ha. I realment això és el que suposo que em fa que any rere any pues, continuïn aquí. Els geganters de Sant Joan les Fonts, l'Albert, l'Oriol i l'Eduard, remarquen la importància del canvi de pes de l'estructura per dur a terme el ball amb comoditat. El ball sempre serà el mateix pues, perquè ens agrada mantenir la tradició i realment pues, a l'hora de fer les voltes o de poder fer els passos pues, serà molt més lleuger, molt més fàcil i qui sap si poder fer alguna volta més. Pel que fa al vestuari, a través d'una votació popular on es podia escollir entre tres nous estils de roba pels gegants, es va decidir que l'estètica guanyadora era la dels pagesos vestits de festa major. Ha sigut un canvi no només de pes, sinó també d'estil de vestuari, en el qual els elements que ens identifiquen com a municipi doncs, s'han volgut reconèixer en el vestuari, tant per una banda de tot el que és l'aigua, les dones d'aigua, amb la figura de la gegantesa, i també amb la figura del gegant, doncs, el que és l'escut municipal. No? S'han agafat els trets i els colors del que seria l'escut. Per tant, ens identifica molt. El Ball dels Gegants de la Festa Major ha estat la primera presentació dels nous canvis dels gegants davant la població del municipi, la qual s'ha mostrat molt alegre de poder tornar a veure la Roser i en Joan ballar. El futur de la variant d'Olot se sabrà en un termini màxim de 3 mesos. És el que desprèn de la llarga reunió, la tercera, mantinguda aquesta setmana per la plataforma No és un vial, és un carrer, amb representants de la Generalitat de Catalunya. La plataforma No és un vial, és un carrer calcula que el futur de la variant d'Olot es coneixerà en un màxim de 3 mesos. Aquesta és la conclusió a la que s'ha arribat després de la reunió amb representants del Departament de Territori i Sostenibilitat d'aquesta setmana. Els representants de la Generalitat els van explicar que la documentació completa de les variants de la Vall d'en Bat i les Preses ja està en mans de Medi Natural perquè es pugui emetre la declaració d'impacte ambiental. Pel que fa a la variant d'Olot, resta pendent d'acabar l'informe amb les al·legacions, document que, segons explica la plataforma, es comprometen a formalitzar i enviar de forma imminent. Aquells veuen clar que s'ha de fer conjuntament, perquè quan arreglis un tram no fotis el trànsit sobre l'altre, o sigui, ha de ser un traçat harmònic, es pugui fer aquest projecte constructiu, que aniria fantàstic que es pogués fer l'any 22, i bé, aleshores, un cop això estigui bé del constructiu, esperar que vinguin, que es comenci a treballar. Durant la trobada, No és un vial va mostrar la seva inquietud perquè durant tot el procés es puguin presentar objeccions que facin que la variant d'Olot, que és l'única que defensen, segueixi patint retards. Si han de retocar, també vam demanar, que ens van sempre ens han dit totes les parts que no, que si s'ha de modificar alguna cosa d'aquest traçat d'aquí baix per masses carrils, per una entrada a tema pla de dalt, si realment això que no signifiqués tirar pantalles enrere i que tornem a anar 10, 15, 20 anys enrere. Esclar, això, jo crec que això ningú a la comarca ho entendria, i ho vol menys, clar. Llavors, en aquest aspecte jo crec que sí, que hem de ser optimistes i esperar que es resolguin aquestes al·legacions a l'estiu. La plataforma No és un vial, és un carrer ha valorat la reunió de forma positiva. Les dues parts s'han emplaçat a reunir-se de nou al setembre, quan esperen tenir ja els informes més avançats. Si aquest estiu es vol anar de vacances, trepitjar la sorra de les platges i visitar les illes per desconnectar, més val planificar-ho amb temps. La demanda està pujant i, paral·lelament, els preus també. A Olot Viatges recomanen no adormir-se i contractar una bona oferta amb temps. Les illes són un dels destins preferits del turisme al país. Garrotxins i garrotxines no són cap excepció i ara que la cosa s'està començant a veure més clara per l'avenç del procés de vacunació, ja s'està despertant la demanda cap a una oferta que cada dia va adaptant els seus preus. I és que si es vol viatjar a Balears o Canàries, entre d'altres, s'ha de planificar com més aviat millor si es vol aconseguir un bon preu. De fet, ens estem trobant que fem un pressupost avui i demà potser ja ha pujat de preu. El tema illes, especialment, està pujant de preu. Venim de preus molt i molt i molt baratos. Tinguem en compte que quan era tan complicat anar-hi que no hi podia anar quasi ningú, llavors els preus eren molt baratos. La demanda ha anat variant i d'un turisme purament local i de proximitat s'està passant a una voluntat de marxar més lluny. Primerament han sigut alguna cosa més de proximitat, tipus hotels, però de seguida ja han començat a entrar algunes reserves d'illes.
una mica aquestes Illes Balears de cares a estiu, ara a Sant Joan, els Canàries també. Llavors van traient les restriccions per un costat, els vacunats ja no et demanen res, els altres, a més d'una PCR, et demanen un test d'antígens, que també és molt més econòmic, segons quines comunitats ja no els hi demanen res. Llavors, entre cometes, la facilitat d'illes ha anat fent que això es comenci a vendre una mica més. Les Balears o Canàries i fins i tot illes a l'estranger són un destí plenament estiuenc i si es fa el pas per anar-hi de vacances, s'ha de fer com més aviat millor. A Olot Viatges compten amb les millors ofertes. El passat dia 20 de juny va ser el Dia Mundial de les Persones Refugiades i la Fundació Sepaim d'Olot, que des del 2017 treballa amb persones migrades per ajudar-les a la inserció social, va llegir un manifest a la plaça Clarà. Visibilitzar el problema i reivindicar els drets d'aquest col·lectiu va ser l'objectiu de l'acte, on hi van assistir una vintena de persones. La Fundació Sepaim es dedica a treballar amb persones migrades. Bàsicament es treballa en dos fronts, que són la protecció internacional i l'acompanyament a la vida adulta. El passat dimecres van llegir un manifest en el marc del Dia dels Refugiats, que va ser el passat 20 de juny. Visibilitzar, recolzar la població refugiada, visibilitzar els seus motius de persecució, que moltes vegades es veuen invisibilitats de moltes situacions, de molts països, riscos que pateix la gent, vides que es perden, moltíssima gent que ha de fugir per garantir la seva vida i els seus drets bàsics de molts dels països dels que venen. I sobretot amb el manifest esperem que la població d'Olot i en general la societat en general reflexioni i es visibilitzi aquesta situació, la gent la conegui i pugui ajudar a recolzar, com ho fa la Fundació Sepaim, també a recolzar de manera individual a nivell de la societat a totes aquestes persones. Des del 2017 a Olot, la Fundació ha dut a terme tasques de formació en llengües, atenció psicològica i jurídica, orientació laboral i, en definitiva, ha intentat donar una embranzida a les persones migrades per integrar-les del tot a la societat perquè tinguin, igual que tothom, una oportunitat. S'han atès fins ara unes 400 persones i amb actes com el de dimecres es volia visibilitzar un col·lectiu que, tot i estar en el focus mediàtic en molts moments en els darrers anys, segueix patint el drama que significa haver de marxar de casa per poder sobreviure en llibertat. I ara anem cap al Ripollès, i és que Campdevànol actua per evitar les massificacions al polígon Niubó, sobretot per dur a terme festes il·legals. Ha instal·lat uns blocs de formigó a les dues entrades perquè els vehicles no hi puguin estacionar. De moment és una prova pilot que podria tenir continuïtat durant aquest estiu, especialment en caps de setmana i festius. L'Ajuntament de Campdevànol ha decidit passar a l'acció. No vol més problemes de massificació al polígon de Niubó, punt de concentració de celebracions, festes il·legals i situacions que deriven també en baralles, problemes o l'atenció de persones per culpa de l'ingesta d'alcohol principalment. Alguns caps de setmana s'arriben a concentrar fins a 200 vehicles a la zona, provocant també una acumulació de deixalles que obliga a un gran treball de la brigada municipal. Amb la instal·lació de blocs de formigó a les entrades nord i sud del polígon, es vol evitar que els vehicles hi puguin entrar i estacionar. Ja es va fer una primera prova per la Revetlla de Sant Joan. De moment és una prova pilot, a veure què passarà aquest cap de setmana, i penso que si funciona sí que és una acció que comporta feina, perquè has d'anar ficant i traient els caps de setmana els murs aquests de formigó, però penso que si funciona, penso que per la seguretat del jovent i per totes les molèsties que comporta, doncs penso que serà el millor. Comportaments i situacions com les viscudes al polígon han vingut per quedar-se a l'estiu, sobretot. Ja que és una època que convida, doncs, a estar a l'aire lliure, és molt diferent l'hivern, que fa més fred i més aquí a la comarca, no? Però l'estiu penso que convida a estar molt a l'aire lliure. A més, econòmicament, amb el jovent també li surt més barat. Es poden reunir moltíssima quantitat de gent en un lloc on no els controlen ni els veu ningú. I penso que a l'estiu jo crec que sí que tindrem un estiu mogudet amb aquest tema. L'Ajuntament reconeix que és un problema difícil de solucionar i que els Mossos d'Esquadra tampoc hi poden destinar tots els efectius que farien falta per controlar-ho. Ara és el moment de la publicitat, però a la tornada parlarem amb el Club Natació Olot, que aquest diumenge celebra un dels seus actes més icònics, una nova edició de la travessia Tossols-Basil. I a la contraportada farem un repàs de les millors imatges de l'espectacle de les Dones d'Aigua de Sant Joan les Fonts, una revetlla plena de circ, dansa i acrobàcies de la mà de la companyia Buel. Ho veurem d'aquí uns minuts. Fins ara.
El Nàstic de Tarragona de Raül Agnès s'ha endut Pedro del Campo de la Unió Esportiva Olot. El jugador, que cada estiu tenia ofertes però preferia quedar-se a la Garrotxa, ha decidit ara fer el gran pas i jugarà dues categories més amunt que el club garrotxí. Però és possiblement un dels millors jugadors de l'Olot dels darrers 4 anys, on ha ratllat un nivell molt alt i ha deixat per la memòria de tots els aficionats detalls tècnics de molta qualitat. Una gran pèrdua esportiva pel club, que ha rebut una compensació econòmica perquè el figuerenc tenia un any més de contracte. Pedro enfila el camí de sortida cap a un Nàstic que vol aspirar a l'ascens a segona divisió aquesta propera temporada. Seguim amb esports, i és que aquest cap de setmana sabrem si l'hoquei l'Olot serà l'equip d'hoquei Lliga Plata la temporada que ve. Els amics i Ràfols no ho tenen fàcil, necessiten guanyar dissabte a la pista del Congrés i vencen el tercer duel que es disputaria a Olot l'endemà. Forçar un ritme més alt de partit i ser més efectius seran les claus. Olot Televisió oferirà el o els duels. Tot i la derrota de diumenge, l'hoquei Olot es va trobar en el primer duel de la final dels play-offs d'ascens a l'hoquei Lliga Plata, el Congrés que s'esperaven. Un equip amb ritme lent a l'hora de jugar, sòlids en defensa i de sortides a la contra. Miqui Ràfols va trobar a faltar efectivitat per part dels seus jugadors, però la resta va sortir sobre el guió previst, amb especial casuística que només es va marcar un gol en tot el partit, quelcom poc habitual en aquest esport. Precisament serà aquest ritme de partit el que els seus jugadors hauran d'augmentar davant el segon duel de l'eliminatòria, per tractar de fer més mal als de Dani Setién. Faltarà, jo crec que de cara al partit d'allà, ser capaços de mantenir el ritme alt amb el que hem sortit a l'inici, que els hi hem creat moltes dificultats, ser capaços de mantenir-lo al llarg del partit, i després tenir més encert davant de porteria. Al final és el que et marca. Cal tenir en compte que el Congrés només ha perdut 2 partits aquesta temporada, davant el Noia B en el primer duel de la primera fase i contra el Voltregà B en un dels duels de l'eliminatòria de semifinals per l'ascens. En total sumen 16 victòries de 18 partits disputats aquest curs. L'hoquei Olot no perdia precisament des del partit contra el Congrés a la segona fase, quan venien d'estar aïllats per casos de coronavirus, i acumulen 6 victòries i un empat en els darrers 7 partits. Dissabte l'hoquei Olot visita el Congrés a partir de les 5 de la tarda. Els olotins necessiten guanyar per forçar el tercer partit i mantenir vives les opcions d'ascens. En cas de guanyar el tercer partit, es jugaria Olot. El partit o partits es podran seguir en directe per Olot Televisió. Aquest diumenge el Club Natació Olot celebra una nova edició de la travessia Tossols-Basil. Ho fa amb canvi de format per adaptar-se als nous temps i a les necessitats. Moltes coses han canviat des d'aquella primera edició de l'any 1953, però pels que s'hi l'estimen, l'essència és exactament la mateixa. Els orígens de la travessia Tossols-Basil es remunten als anys 50, quan el Club Natació Olot encara estava per fer. Poc més d'una vintena van ser els nedadors que van participar a la primera edició, i és que en aquells temps, per a molts olotins, si volien nedar, havien d'anar al riu o al mar. Ho sabia molt bé Montserrat Tresserres, reconeguda nedadora de llarga distància i vencedora l'any 1957. Per la travessia també hi han passat nedadors destacats com David Meca o el garrotxí Jordi Jou, i la participació, com tot, també ha passat per diferents etapes. Hi ha diferents èpoques, o sigui, portem ja 60 i tantes edicions i, evidentment, hi va haver-hi un principi que érem pocs, hi va haver-hi un principi que no hi havia gaire res més a fer i la prova tenia molta afluència, va haver-hi alguns anys una mica de davallada i últimament doncs, estava molt estable, no? I ara amb aquest canvi de data, amb aquest canvi de format i en tot això, doncs volem que continuï sent una prova d'aigues obertes, que sigui coneguda, que sigui, doncs, que tingui molta participació. Aquest diumenge el Club Natació Olot celebra la 66a edició d'aquesta icònica prova. El club ha decidit canviar el format en molts aspectes per animar més gent a fer-la i per donar-li més prestigi. Es farà abans de l'estiu i no després, i també entregarà premis en metàl·lic. La del diumenge serà una jornada especial, després de 2 anys sense travessia Tossols-Basil, l'any passat per la pandèmia i en fa 2 per falta d'aigua, una diada competitiva i popular que d'alguna manera o altra té com a objectiu remuntar-se als orígens i tenir un record pel riu Fluvià, als inicis del Club Natació Olot. I avui acabem aquesta edició de les notícies amb un dels actes més populars i també més bonics de la nit de Sant Joan. El pont medieval de Sant Joan les Fonts va cobrir-se de dansa, acrobàcies, projeccions i llums amb l'espectacle de les dones d'aigua de la mà de la companyia Boel. La 15a edició de l'espectacle La nit de les dones d'aigua va protagonitzar la nit de revell de Sant Joan les Fonts. La companyia Boel va il·luminar el pont medieval amb dansa, teatre i acrobàcies en una adaptació de la tradicional llegenda de les dones d'aigua catalana. La llegenda explica que aquests éssers naturals apareixien la nit màgica de Sant Joan a rentar les seves robes al riu.
una dona d'aigua, s'enamora d'un home, però no pot ser descoberta. En ser-ho, l'home cau en desgràcia i perd tota la seva fortuna. L'obra buscava posar en valor la figura de la dona i el seu empoderament, reivindicant un canvi de paradigma dins de la llegenda, a la vegada que volien apropar la cultura popular a les noves generacions. La companyia Boel va homenatjar les dones de Sant Joan les Fonts a través del llenguatge del circ. Van començar a eclipsar el públic a partir d'elements d'acrobàcia com la corda llisa. Van dibuixar piruetes que semblaven impossibles amb la suspensió capilar. Van deixar el públic bocabadat amb les acrobàcies fetes en l'estructura de funambulisme que anava d'un costat a l'altre del riu. Fins i tot, van projectar ombres sota l'emblemàtic pont medieval fent que l'espectacle fos una sinergia visual i musical molt ben trobada. L'entrada a l'espectacle era gratuïta i el públic va quedar distribuït a les dues lleres del riu respectant l'aforament i les mesures de seguretat. L'espectacle comptava amb professionals de la companyia Boel, així com una quarantena de voluntaris. Les dones d'aigua van omplir de música, dansa i circ el riu de Sant Joan les Fonts, fent que el públic gaudís de la revetlla de Sant Joan amb aquesta espectacular readaptació de la llegenda. Com sempre, fem un repàs de la previsió del temps. Temps força tranquil els propers dies i, sobretot, més calorós. Demà més aviat domini del sol, amb núvols de tarda a les muntanyes de la comarca. El diumenge serà un dia força ras, transparent i amb més garbí, que farà pujar notablement la temperatura. El nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà tot plegat en uns minuts. Abans nosaltres repassem breument alguns dels titulars més destacats. La revetlla de Sant Joan d'aquest 2021 es recordarà com la tornada a la normalitat. Una normalitat nova i diferent de la d'abans, però que va permetre que les entitats organitzessin actes i la gent gaudís dels petards, la coca de Sant Joan i la festa de la nit més curta de l'any. El futur de la variant d'Olot se sabrà en un termini màxim de 3 mesos. És el que es desprèn de la llarga reunió, la tercera, mantinguda aquesta setmana per la plataforma No és un vial, és un carrer, amb representants de la Generalitat de Catalunya. La 15a edició de l'espectacle La nit de les dones d'aigua va protagonitzar la nit de la revetlla Sant Joan les Fonts. La companyia Boel va il·luminar el pont medieval amb dansa, teatre i acrobàcies, en una adaptació de la tradicional llegenda catalana de les dones d'aigua. L'hoquei Olot s'ho juga tot demà a la pista del Congrés. Els de Miqui Ràfols no ho tenen fàcil, necessiten guanyar i vèncer també en el tercer duel que es disputaria a Olot l'endemà. Forçar un ritme més alt de partit i ser més efectius seran les claus a afegir a tot el que l'equip ja va fer bé en el primer partit. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la comarca al garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Bona nit i bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...
Hola, què tal? Bon divendres. Estem en pont per molta gent i de moment amb temperatura que s'ha d'enfila. De fet, el cap de setmana serà força més calorós amb l'arribada del vent de Garbí. També aquesta tarda amb algun xafaguet. De fet, ahir teníem alguns nuvolots que van acabar deixant algun ruixat molt aïllat. Sobretot va ser ja entrat al vespre. Ahir aquests núvols que creixien amb força a les preses, una imatge que ens envia l'Eloi Pérez, també alguns núvols que anaven esquitxant el sol el dia de Sant Joan, una imatge d'en Melcio Badosa des de la Vall d'en Bas, i també la vesprada del dia de la Revetlla amb alguns núvols que s'encenien en el cas d'Olot, una fotografia d'aquest ja darrer moment del dia de la Mercè Reixac. Aquesta tarda aquests núvols que aniran creixent i acabaran deixant algun ruixadet. No estarem parlant de grans tempestes, però sí que és cert que qualsevol racó de la comarca aquesta tarda tindrem algun xàfec o algun ruixat molt localitzat. Hi haurà més possibilitat a tota la banda de la transversal. I de moment aquesta tarda amb una temperatura com ahir o un xic més alta, per tant una miqueta més de calor, però sense estridències, 26-28 graus de màxima. Pel que fa al dissabte, una jornada més aviat neta, transparent, amb alguns núvols que aniran apareixent, seran una mica més espessos demà a la tarda, però difícilment deixaran tempestes a gran part de la Garrotxa, si de cas ja a tocar del Ripollès, exclusivament. I sobretot demà el que farà és més calor, al matí encara serà de molt bon dormir, però la tarda serà de buscar l'ombra. Per exemple, a Olot la mínima serà de 14 graus, però la màxima de 32, per tant pujarà molt la temperatura durant la tarda. A Besalú fins i tot 33 graus de màxima, 31 en tindrem cap a la vall de Bianya, unes mínimes que, per exemple, en el cas de Santa Pau seran de 15 graus, també 15 a les Planes d'Hostoles. Pel que fa a diumenge, encara més calor. Tindrem vent de Garbí, que en algun moment bufarà més intens a totes les cotes altes de la comarca. I aquest vent de Garbí que farà que a la vall del Fluvià es freguin els 35 graus de màxima el diumenge. Per tant, molta més calor i molt poca humitat, per tant, una calor molt seca. I una altra vegada, diumenge, amb alguns núvols a la tarda, que seran una miqueta més freqüents, tot i que poques possibilitats de tempesta tindrem. I a la resta de la demarcació, un dissabte marcat per la tranquil·litat, durant la tarda amb alguns nuvolots al Pirineu, que sí que deixaran tempestes, sobretot al Ripollès, a la Cerdanya i al voltant del Lluçanès, però a prop de la Costa Brava ja començarà a bufar el vent de Garbí, que farà pujar la temperatura. Atenció, diumenge, a prop del mar, més de 34 o 35 graus de màxima durant la tarda. I algunes tempestes que teníem a casa nostra, la Revetlla de Sant Joan, sobretot va ser una mica abans de la nit que vam tenir aquests ruixats i encara es veien aquests cumulonimbus força potents des d'Olot mirant cap a l'Empordà, una imatge que ens envia en Ramon Calvet. I bona salut, la dels nostres embassaments, com per exemple aquest des del Cardener, a la comarca del Solsonès, la Llosa del Cavall, una imatge que ens envia la Montse Pujantell, amb pocs núvols. De moment aquesta tarda, a tot el Prepirineu i també a la nostra comarca, hi haurà algun xàfec. Que vagi bé. Molt bon cap de setmana. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem